Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial explicarem com funciona un editor de vídeos que es diu OpenShot Video Editions. Aquest programa canviarem per el Movie Maker, que els ha aparegut a casa de Microsoft, ho ha tret del mercat. Molt bé, igual que havíem fet amb el Movie Maker, el primer que tindríem que fer sempre és crear una carpeta. Creem una carpeta on guardarem totes les pel·lícules, els vídeos, les imatges, tot el que anem a utilitzar després al nostre vídeo. Bé, jo li dic així, OpenShot Video, posarem un 1 per si de cas veig fent més projectes després. I aquí dintre crearem 4 carpetes més. Una primera carpeta on guardarem els vídeos, una altra carpeta on podríem guardar totes les imatges, una altra carpeta on guardarem l'àudio, tota la música que anem a utilitzar, i una altra carpeta on guardarem els títols, perquè amb aquest programa els títols es fan per uns clips, així que els necessitarem. Molt bé, si ja tenim aquestes 4 carpetes creades i el nostre màster, podríem dir, el que farem serà obrir ja l'OpenShot. L'OpenShot té aquest estil, aquesta forma. Molt bé, aquí ho tenim. I tenim la primera part, com sempre, arxiu, editar, títol, més eines que tenim per aquí. Aquesta part és on aniran sortint tots els clips, tots els elements que nosaltres anem posant. Aquí tenim la pantalla per anar reproduint. Diferents opcions on sortiran els arxius, les transicions i els efectes que podrem fer amb aquests vídeos. I aquí tenim les pistes. En principi tenim 5 pistes, però no necessitaríem tantes. Així que jo el que faré serà, des d'aquesta part d'aquí, d'aquesta primera pista, faré un clic amb aquesta fletxa i trauré la pista, eliminar pista, quitar pista. Molt bé, i ara posarem un nom nou a cada una d'aquestes pistes. Doncs mirem, tornem aquí i anem a renombrar la pista. Aquesta pista primer podríem posar, per exemple, títols. I acceptar. Molt bé, a la segona pista la podríem dedicar per tot el que siguin les imatges. Acceptar. La tercera pista, li donarem el nom on guardarem els vídeos. Acceptar. I finalment, l'última, li posarem o l'utilitzarem per el que vulguem posar la música, els àudios. Pot ser música o pot ser coses que nosaltres hem necessitat. Molt bé, i aquí ja tindríem tot preparat per començar el nostre vídeo. Bé, seguim. Doncs mireu, aquí el que tinc és ja un àudio de la banda sonora de Star Wars, 3 imatges que responen a la primera, la segona i la tercera pel·lícula i el mateix amb vídeos. I el que faré ara serà guardar-ho dintre de les seves carpetes. Doncs som-hi. La carpeta d'àudio amb el vídeo, a la carpeta d'imatges les imatges i a la carpeta de vídeo els vídeos. Ja ho tinc dintre i ara obrirem l'OpenShot. Anem a posar aquí tots els elements que treballarem. Cliquem al més, anem al vídeo, el tenim aquí, cliquem al més, anirem a la carpeta d'imatges, la selecciono i les obro i anem a la carpeta de vídeo i selecciono els 3 vídeos i aquí els tenim, els 3 vídeos. Perfecte! Doncs ara el que hem d'anar fent és anar posant els diferents elements a les seves pistes. Com ja els tenim per nom, serà molt fàcil. La pista d'àudio la posarem aquí, només hem d'arrossegar i anirem posant les imatges. Primera imatge la posarem aquí. Com això després vull que vagi la de pel·lícula, doncs la posarem a continuació. La segona imatge la posarem aquí. El segon vídeo el posarem a continuació
La tercera imatge la posarem a la línia d'imatges i el tercer vídeo el posarem a la línia de vídeos. I fins aquí aquest tutorial. Ens veiem al següent tutorial de canal BAM 2000.